Durant el passat 2007, un miler de persones van ser atesos pel Servei d'Informació per a Treballadors Estrangers de Comissions Obreres. Segons el sindicat, el 41% d'aquestes persones estan a la demarcació sense permís de residència ni treball, una xifra que denota un augment de l'11% respecte al 2006. Comissions Obreres ha atribuït aquest augment al fet que els romanesos i els búlgars no poden treballar fins al 2009 si no tenen un contracte en origen. Tot i així, des del sindicat no es considera una xifra alarmant. Ens trobem que hi ha un 11% de persones en menys que l'any passat en situació irregular. I això, tot i que no és excessiu, sí que aquí és una tendència que cal potser també remarcar-la. Aquest 11% de què vindria? Doncs vindria bàsicament que el problema de romanesos i búlgars. D'altra banda, segons el sindicat, ha augmentat en un 3% el nombre de casos de persones immigrades que no estan donades d'alta a la Seguretat Social i acaben anant a l'economia submergida. Comissions Obreres ha denunciat que en la majoria dels casos es tracta de persones que arriben a Girona fruit del reagrupament familiar i que només tenen permís de residència però no de treball. Pel que fa als sectors on treballen aquestes persones, continuen centrant-se en la construcció i l'hostaleria.